Mira, la meva tasca com a infermera és la promoció i la prevenció de la salut. Això és el que fem les infermeres de primària sempre, inclús en època de Covid. Què vol dir? Doncs això vol dir que durant l'època de Covid nosaltres hem hagut de fer totes les urgències i atendre les coses que eren indispensables, però a més d'això hem agafat i hem intentat controlar els crònics que estaven més descontrolats. Les infermeres el que fem és traiem moltes vegades llistats dels pacients que estan més descontrolats. I llavors fem consultes telefòniques, es preguntem com estan, si li cal fer alguna analítica els hi fem, a vegades arrepleguem diverses analítiques de diferents especialistes perquè amb una vegada que vinguin ja tenim feta l'analítica i ja tenim tots els paràmetres. I llavors, a més d'això, doncs, si algun pacient ha de venir assistencialment, li donem un dia i una hora concreta perquè vingui. És a dir, hi ha coses que si no podem fer-les, és a dir, no ens podem bé comunicar per telèfon o bé per la consulta, li diem, doncs veniu cap aquí i quedem tal dia, per exemple, la vacuna. Doncs ja que vens per la vacuna, mirarem els peus. O ja que vens per la vacuna, farem un electro. I llavors doncs, intentem arreplegar el pacient quan ve i fer-li totes les activitats preventives que caldria. Els pacients amb diabetis realment tenen bastant més risc de complicar-se. Llavors, la mateixa Covid, és a dir, la mateixa infecció, pot descompensar aquesta diabetis, i amb una diabetis que ja està descompensada, el fet de, a sobre, restar tractament, no sumar, doncs pot fer que aquest sucre es descompensi. I de fet, a la consulta hem vist pacients que han vingut, els hem demanat l'analítica i estaven amb unes hemoglobines glicosilades molt altes que han requerit insulinitzacions. Sobretot ha canviat de la presencialitat, no?, a que hem augmentat molt més el control per telèfon. Clar, això vol dir que l'autoresponsabilitat del pacient pren moltíssima importància, tant en el que és la presa de la medicació com amb els autocontrols. Els pacients que es posen insulina i s'han de fer autoanàlisis ens han de donar aquesta informació per telèfon, i que des del punt de vista dels professionals hem de ser capaços de detectar aquells pacients que precisen una atenció presencial, que l'hem feta, perquè els hem continuat citant quan ens ha semblat necessari. En aquest cap tenim molt pacient immigrant, és a dir, tenim molts pacients de diferents ètnies i de diferents països. Llavors nosaltres tenim un mediador que el fem servir molt, sobretot per malalties cròniques, perquè tenim una barrera idiomàtica i cultural. No només és idiomàtica, sinó cultural. Ells entenen la malaltia d'una altra manera i nosaltres ens hem d'adaptar una mica a ells, perquè si no, no aconseguiríem el seu compliment. Què fem servir? Doncs, a més del mediador, molt material visual. Abans de la pandèmia fèiem activitats comunitàries, és a dir, sortíem al carrer per intentar donar eines als pacients diabètics perquè entenguessin la seva malaltia i llavors ho poguessin portar millor. Per exemple, al Fondo, que també està aquí a la SAP, feien tallers culinaris, és a dir, per gent pakistanesa. I llavors van parlar amb l'associació de veïns, van trobar un lloc on la cuina on ells explicaven les racions, els hidrats de carboni que havien de prendre, i llavors feien com tallers culinaris, és a dir, de menjar saludable i a més de menjar de mercat.